mitjana edat, de joves i també de petitones. Només al lot en som més de 80. Ens podeu dir Tura, Maria del Tura, Turina, Tureta, el que vulgueu. Per començar, una cosa volem deixar molt clara. Nosaltres estem molt contentes que l'Ajuntament d'Olot i els de les festes ens hagin pensat en nosaltres a l'hora d'encomanar-nos el pregó. Moltíssimes gràcies. Gràcies també. Gràcies també a tots vosaltres, a la gent que ha vingut a escoltar el pregó o el segueix a través de mitjans de comunicació. Sense vosaltres, aquest acte no tindria sentit. I estem molt contents i satisfetes que ens vulguem acompanyar en aquest primer dia de la festa olotina. Una altra cosa que volem dir és que estem molt orgulloses de portar el nom de la patrona de la ciutat. Hi ha aquí el toc estrany i raro, però el nostre és un nom potent i amb personalitat. No deixa indiferent a ningú. A més, és original, molt peculiar i estretament lligat a Olot i a la comarca. Tirsa Tura indica, d'entrada, quina és la nostra ciutat. Molts ja ho saben, altres no. Però quan ho expliquem, els hi fa molta gràcia i recorden per sempre més que el nom de Tura i el nom d'Olot van associats. Com s'ha dit, n'estem molt orgulloses i sempre que podem no deixem de parlar d'Olot, de les seves meravelles naturals i de lo bé que vivim a la Garrotxa. I dels olotins. Nena! Bueno, olotines també. Ara! Ah, i que ningú dubti, ens agrada molt la festa, sobretot les festes d'altura, que fa molts anys que són realment unes festes d'altura. Molta gent de fora entén això darrer, quan se'ls parla de les festes d'altura, perquè les nostres festes són veritablement unes festes de gran volada. Tothom té aquí les portes obertes, especialment durant aquests dies de festa major. Nosaltres, les Tura, som dones volcàniques, 100% actives. Ens agrada l'alegria, passar-ho bé i anar pel món sense amagar absolutament per res el nostre nom. Ens hem trobat de tot. D'anècdotes n'hi ha unes quantes, que hem viscut a vegades amb humor i altres una mica i molt enfadades. Què Tures? Les d'aquí a baix. Alguna vol explicar alguna anècdota del nostre nom? La típica brometa del graciós de turn, que li fa gràcia comparar el nom de Tura en moltes terminacions i expressions, com ara agricultura, escultura, pintura, arquitectura... Uf, quina tortura! Més d'una vegada m'ha pujat la mosca al nas i he hagut de dir, bueno, ja n'hi ha prou. Jo vaig néixer el dia Sant de Cecília i el pare digué, li posarem Cecília i serà música. I la mare va respondre, doncs no, es dirà Tura, com la meva amiga Tureta Noguer, que em va ajudar a donar l'embaràs al pare. Només faltaria. I el pare va quedar de cor. A mi a l'escola em diuen Tura Confitura i no m'agrada gens. Quan tenia mesos van haver d'ingressar-me d'urgència en un centre hospitalari de Barcelona. Van cridar per megafonia el meu nom i un conegut pediatre de Girona va dir «És d'Olot, deixeu-me-la per mi». Va ser una gran sort i ja veieu, fa 35 anys que gaudeixo de les festes d'altura. Va ser un gran avantatge dir-se Tura. Va trucar un comercial de telefonia
allà a casa seu i li va preguntar: «Hola, ¿con quién hablo?». I la Tura va dir: «Contura». I el comercial li va respondre: «Hola, buenos días, señora Contura». Quan anava i competia en molts llocs, no sabien dir el meu nom. Sovint era la Maria del Toro, que evidentment no m'agradava gens. Però em van dir de tot, però jo insistia: «Tura». Jo sóc una Tura de Barcelona i dec el meu nom a la meva àvia barcelonina, perquè quan va néixer la meva germana gran els hi va dir als meus pares: «Jo no vull que la meva primogènita porti un nom tan lleig». 5 anys més tard, encara estic aquí. Hola, perquè jo us haig d'explicar que com viatjo por ahí, per mitjançó, resulta que sempre em pregunten, però sempre, Tura, i quin nom és aquest de Tura? Però quina cosa tan estranya de nom. D'on t'ha sortit això de Tura? Llavors jo els explico que és una Mare de Déu trobada amb un bou, que resulta que és la patrona de l'Olot, que és la meva ciutat, una ciutat encantadora, que està plena d'artistes, bona cuina, gent emprenedora, gent treballadora, i tot això ho puc dir perquè em dic Tura! La Tura Cos diu: «Doncs que moltes vegades he hagut d'explicar, repetir, insistir que el meu nom és Tura. En una ocasió, tractant per telèfon amb un client de l'empresa on treballava com a administrativa, ell anava insistint en dir-me Pura. Ens enteníem en castellà i ben mirat com podia entendre que el meu nom li fos estrafolari. Potser es creia que jo parlava malament, no ho sé, però ell insistia, insistia: «Hola, senyora Pura, Pura por aquí, Pura por allà». La primera vegada va passar, també la segona, fins i tot la tercera, però finalment em va pujar la mosca al nas i vaig decidir acabar d'una vegada. En una altra trucada, quan tot i els aclariments anteriors ell continuava dient-me Pura, li vaig esbotzar ja una mica enutjada i cansadeta: «De pura nada, soy madre de 2 hijos, mi nombre es Tura». Així, ben netrejat, va quedar parat, li va fer molta gràcia i sempre més em va dir Tura. El pregó de les Tures és per animar-vos, sobretot, a deixar les preocupacions enrere i perquè durant aquests dies de festa major sortiu al carrer, participeu en tots els actes i, si us plau, feu el gran esforç d'anar a dormir ben tard. Com ja hem dit, aquestes són unes festes d'altura. La gresca i la diversió estan garantides. Són unes festes molt diverses que no trobareu en cap més dia de l'any. Una barreja de música i sons, olors i pudors, sabors de tot tipus, llums i penombres, i un esperit jovial que tot ho embolcalla tant de dia com de nit. I si sou de fora de la Garrotxa, veniu a Olot. Aquests dies, i fins diumenge que ve, fem festa grossa. Us esperem a tots i a totes. Olotins i olotines, garrotxins en general, vosaltres sou els protagonistes, els primers destinataris d'un programa d'actes dens i intens. I com que totes les Tures són volcàniques i rialleres, acabem demanant-vos la vostra participació. Sí, sí, la vostra gent. Esteu tots a punt? Sí! Així m'agrada. Hi ha moltes cançons que porten el nom de dona. Tots en coneixem o en recordem alguna, no és cert? Sí! Doncs nosaltres també en tenim una de ben nostra. El rock de la Tura. Dius-ho de part dels altres components i especialment en Carles, que ens ha fet una sorpresa, donar a les Tures una bona felicitació per molts anys. Els olotins, com sempre, tenim una patrona que no ens la mereixem, o sí, l'hem de demostrar aquests dies a la nit.
I segon, empalmant amb el que us deia, el Carles el tenim una mica fotut, però hem pogut muntar una sorpresa i un regal per Bastures, que és en el nostre rock de la Tura i hem afegit un trosset. Vale? Aquest no està apuntat en la lletra que teniu, però ara com que hi ha això de Facebook i Twister i tot això, ja les sabreu. Vale? Heu de cantar tots, eh? Sí? Doncs vinga, tots junts, i amb la bona sorpresa dels mateixos Xucupà, acabem aquest pregó. Moltes gràcies! Un visca per l'Astura! Visca! Sure.